el model de creixement català en els últims 10 anys ha tingut un canvi, i amb això acabo, espectacular. Gairebé la major part del creixement català dels últims 10 anys ha tingut relació amb l'exterior, ha estat internacional, via exportacions d'una banda i de l'altra via captació d'inversió internacional a casa nostra. Per tant, doncs, els fons europeus són una fantàstica oportunitat per fer més i millor obertura de l'economia catalana i esperem poder-la aprofitar aquesta oportunitat conjuntament.